Quan la policia d'Andorra descobreix els cadàvers d'un empresari milionari i la seva amant, els fantasmes d'un altre crim de fa 70 anys tornen per atemorir els que van viure la desventura de Cal Poncella. Dues desgràcies unides per una mateixa arma del crim. En Cerny Llop, comissari encarregat de la investigació, i l'expatlla, en Climent Masoliver, l'únic que sap del cert què va passar anys enrere, hauran de resoldre un trencaclosques tan abrupte com els canvis que ha viscut Andorra en les darreres dècades. La resolució dels nous assassinats ajudarà a tancar les ferides del passat? Ludmila, la cueva Canut, teixeix una història en què els diners i el poder són els que dominen o sentencien l'acció.